La Fundació Privada Mans Romenes dona feina a centenars de persones amb discapacitat. La seva activitat és molt variada i l'última novetat és l'estampació de samarretes. El Petits Camaleons torna a Sant Cugat. Prop de 3.000 persones assistiran aquest cap de setmana al Festival de Música per a nens i nenes de 0 a 12 anys. 23 espectacles en 4 dies, 13 dels quals estrenes absolutes. Aquest és el balanç, un any més, del Festival Terrassa Noves Tendències, que va tenir lloc el passat cap de setmana a Terrassa. La moda del reciclatge també arriba a les bicis. Els tallers reben cada cop més peticions de restaurar bicicletes antigues. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de FUPAR. La Fundació Privada Amat Romenes dona feina a centenars de persones amb discapacitat. La seva activitat és molt variada i l'última novetat és l'estampació de samarretes. La Fundació Privada Amat Romenes FUPAR va estrenar al juny una nova línia de negoci d'estampació de samarretes. Completava així l'aposta per la impressió digital, estrenada fa uns anys un cop consolidada l'àrea de manipulats i envasats en plàstic. El taller de FUPAR dona feina a un centenar de persones amb discapacitat. És una àrea que té una perspectiva de creixement important des del moment que hi ha molt client que ens està demanant tot tipus de cartelleria, no? Bàsicament pancartes, banderoles, quadres, que són els productes principals que anem fent, no? Llavors, els mateixos clients tenen necessitats d'estampació de samarretes puntuals, com són qualsevol tipus d'article promocional. Com que detectem aquesta necessitat és quan vam decidir fer una aposta, una inversió, en benefici de les persones amb discapacitat intel·lectual que estem donant actualment servei. Podem estampar tot tipus d'articles amb una, dos, tres i quatre tintes. La demanda més habitual amb estampació és una i dos tintes i treballem sobre, bàsicament, tèxtil, sobre polièster i sobre cotó. Hem fet motxilles, hem fet mocadors per la festa major, hem estampat davantals, es poden estampar moneders, ronyoneres, gorres, paraigües. De moment el producte estrella és la samarreta. Bàsicament pel sector curses, tema d'atletisme, doncs hi ha diferents curses que han apostat pel nostre sistema d'estampació. En aquest servei treballen tres operaris amb discapacitat formats prèviament per poder manipular les màquines. La seva feina és supervisada per un monitor. Bueno, vamos a hacer la serigrafía de unas camisetas. Vamos a hacer un poco el proceso como se inicia a partir de el pedido de un cliente, ¿no? En este caso vamos a hacer 200 camisetas técnicas. El tipo de textil es técnico. Se hace un primer diseño que el cliente quiere poner. En este caso es un evento que se va a hacer en Terrassa. Lo importante en la primera fase de las camisetas, una vez la hemos tenido separada, es colocar la camiseta en la dirección que vamos a introducirla en el marco de trabajo. Son marcos graduables, en este caso luego cuando pongamos una M tendremos que graduar para que quede centrado el dibujo. Ella coloca la camiseta, tiene un embrague que es el pedal, pisamos y cuando llega una camiseta tiene un encaje, ¿vale? Ahora bajaría, bajamos y estamos allí en el proceso, ahora está haciendo, dijéramos, pintando. El proceso pintado lo hace automático. Cogería la camiseta y la pasaríamos por el horno. En este caso el horno está trabajando a una temperatura de unos 120 grados porque trabajamos con un textil que es técnico. La serigrafía industrial tiene dos turnos, que trabaja de mañana y tarde. Normalmente se trabaja con tres personas por la mañana y tres personas por la tarde. Y un monitor implicado. Industrial consta de siete monitores, o sea, tres de mañana, tres de tarde y un monitor de serigrafía, ¿vale? Siempre implicado un monitor junto con tres trabajadores. Pues estem fent serigrafia. Jo normalment estic a la costura i avui he començat aquí. Hay una parte del trabajo que ellos no van a hacer, que es el montaje, en el proceso del montaje, que eso lo hace el monitor, ¿no? Pero a partir de ahí ellos en su puesto de trabajo ya tienen autonomía para trabajar. S'ha decidit fer una formació genèrica de la major part d'elles, de manera que tothom sigui capaç de portar aquest procés d'estampació. No deixa de ser un manipulat més, perquè és una tasca molt elemental, on amb una mica de formació qualsevol d'ells pot ser apte per dur qualsevol tipus d'estampació sobre roba o qualsevol material. Vam començar amb una màquina d'impressió de roba i vam seguir invertint en maquinària, en plotters d'impressió,
no només de roba, sinó que pot imprimir sobre lona de PVC, podem imprimir vinils de tall. S'ha, en tot aquest temps, ajudat a fer una formació més específica a nivell de confecció. Creiem que amb aquests 6 anys, 7 anys de travessia, doncs ja, déu-n'hi-do el que hem fet, i amb l'aposta de l'estampació, doncs s'acaba de complementar, creiem, el que de moment pot ser una secció consolidada en qüestió de 5 anys. Fupart preveu acabar l'any facturant de 100 a 120.000 euros en la línia d'estampació de samarretes. La preparació de la maquinària és complexa i per això cal un mínim de 200 samarretes per a produir en sèrie. La fundació ofereix, però, la possibilitat de satisfer comandes més petites amb un procés molt més manual. El Petits Camaleons torna a Sant Cugat per tercer any consecutiu. Prop de 3.000 persones assistiran aquest cap de setmana al Festival de Música per a Nens i Nenes de 0 a 12 anys. L'edició d'enguany aplegarà 25 artistes, d'entre els quals s'hi troben alguns dels noms més reconeguts del panorama musical català, com Manel, La Trova Kung Fu, l'Axen Buston, Quart Primera o Charango. Encapçalen el cartell per a aquesta edició. Comença el compte enrere per Petits Camaleons. El Festival de Música per nens de 3 a 12 anys que se celebra a Sant Cugat arriba a la seva tercera edició amb un cartell de luxe. Manel, La Iaia, La Trova Kung Fu i Joana Serrat són alguns dels grups convidats per participar d'aquesta festa que s'adapta a les necessitats dels més petits, amb volums adequats, amb concerts curts i varietat d'estils i artistes que repensen els seus concerts per ajustar-los a un públic molt exigent. Sabeu xiular? Hauríem d'aprendre això que us faré ara, és... I si no sabeu xiular, podeu fer la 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 la. Hi ha molts festivals també que recolzen de propostes artístiques que estan compensades per nens, cosa que nosaltres no ho volem. Nosaltres volem que els nens escoltin la música tal i com és. No volem que vingui Antònia Font i faci un concert especial per nens. El que volem és que facin les seves cançons. Per tant, no estem fent espectacles infantils. És que és un concepte com molt delicat, això d'espectacles infantils, perquè sembla que haguem de tractar els nens com a tontos, no?, a l'hora d'escoltar música, i no és això. O que els haguem de posar més fàcil, no. O sigui, és que ells poden escoltar la música perfectament tal i com és. No cal adulterar, diguéssim, la proposta. Si tu vas al cel amb patinet, fes mil boig el que hi pujo jo. Airi, airu, airi, airu, ja te lo vas. Els propers dissabte i diumenge, el Petits Camaleons envairà l'entorn del Teatre Auditori de Sant Cugat amb activitats i concerts a l'aire lliure. 6 escenaris, 25 grups i gairebé 50 concerts són les infraestructures que es posaran a disposició dels prop de 3.000 assistents que s'espera rebrà el festival. Per mi és un dels cartells més espectacular que hem fet fins ara. Quan hi ha gent que el veu que no té criatures ens demana, hòstia, jo vull venir, perquè realment la proposta és molt interessant, evidentment amb dos noms importants ara mateix de la música del país, com són Manel i Charango. Però és que darrere d'aquests noms hi ha l'Axen Buston, hi ha La Trova Kung Fu, hi ha Quart Primera, hi ha Oques Grasses, hi ha La Iaia, i després allò que a mi sempre m'agrada més del festival, que són aquelles petites coses a descobrir, com pot ser la Joana Serrat, com recuperar, igual que vam recuperar l'any passat el Sisa, que són Belles Glòries, doncs aquest any portem la Bella Dixieland, una mica aquestes petites perles. Com a novetat d'enguany, se suma la proposta a una banda de karaoke, s'inclou un camió de gelats i s'amplia la zona de chill-out amb un nou espai anomenat Oasi. Per la resta, se seguirà amb la programació habitual del festival, que inclou rodes de premsa, signatura de discurs i espais d'esbarjo. Que tinc al davant, llepant-me les ferides, amb la teva saliva que cura tant. Al final el resultat és meravellós, no?, el fet de que cada cop que facis, tots es posin a cridar i es posin bojos i surti el confet i vinguin cap a l'escenari a recollir-lo i a guardar-se'l i tot això, no? Com si haguéssim vingut els Reis, doncs ja és magnífic.
reinsistir una mica amb el que representa a nivell de projecció de que és un esdeveniment ja d'àmbit nacional. I això, evidentment, que és un orgull per Sant Cugat, perquè no deixem de ser una ciutat de tipus mitjà petit, petit mitjà, i realment estem tirant endavant iniciatives com pot ser això, com ara aviat el propi Festival de Poesia, que ja passa a ser definitivament de titularitat nacional, i en definitiva són coses que ens omplen molt d'orgull, perquè realment pensem que projecten la ciutat, però que a la vegada passa a ser un esdeveniment de país. Te'n vas de la ciutat quan dit ja ho sé, però baixant el cap em dius avui fem com si res. El grup de rumba catalana Charango, present en la primera edició, repetirà bolo. Els seguiran noms tan sonats com l'Exambusto o Casgrasses, Quart Primera o Joan Colomo. Els convidats d'enguany del Primavera Sound de Free Fall Band, Nou Són, Obeses, el cantautor Cesc Freixes o els prodigiosos del jazz La Vella Dixieland, entre molts d'altres. Una festa per a tots els gustos, pensada per gaudir en família. ...23 espectacles en 4 dies, 13 dels quals estrenes absolutes. I com sempre, molta coproducció del CAET, que com a impulsor d'espectacles creu en la importància del suport a la creació. Aquest és el balanç, un any més, del Festival Terrassa Noves Tendències, que va tenir lloc el passat cap de setmana a Terrassa. Uns espectacles per tots tipus de públic. El Festival Terrassa Noves Tendències ha finalitzat un any més amb un balanç molt positiu. Les xifres se superen any rere any pel que fa assistència de públic en general, però també en quant a programadors que venen d'arreu de l'estat espanyol. Algunes de les raons són l'acurada selecció d'espectacles per a tot tipus de públic que es fa des de l'organització, l'abundant oferta d'espectacles de carrer gratuïts i els preus absolutament populars dels de sala. 23 espectacles en 4 dies, 13 dels quals estrenes absolutes. I, com sempre, molta coproducció del CAET, que com a impulsor d'espectacles creu en la importància del suport a la creació. L'espectacle inaugural d'aquest any ha anat a càrrec de James Thierry, qui ens ha presentat un muntatge apocalíptic carregat de força i imatges poètiques. Un teatre principal ple de gom a gom els 2 dies d'exhibició han avalat la qualitat de Tabac Rouge. Aquesta 12a edició ha tingut com a característica principal una especial mirada cap al món dels objectes, amb artistes ja veterans dins el TNT, com en David Espinosa i la seva reflexió sobre el teatre clàssic. Yo me cuestionaba el uso de los clásicos en las artes escénicas o las artes en general, porque para mí es algo ajeno, no me interesa demasiado y sobre todo lo que no entiendo es por qué. Me parece muy bien que se hagan y lo respeto y está muy bien, pero no entiendo por qué es la mayoría de la producción teatral, ¿no? Hay esta cosa de, para mí, un paralelismo con la música, que es como si en la, ¿no?, lo que sale de edición de música cada año, el 80% fueran discos de versiones, ¿no? O sea, que está bien que hayan discos de versiones, pero normalmente la creación es nueva y hay un porcentaje mínimo de discos de versiones, ¿no? Sin embargo, en teatro es a la inversa y es algo que nos parece natural. Entonces yo me preguntaba por qué, ¿no? ¿Por qué hay esta necesidad todo el rato de escuchar las mismas historias una y otra vez? Un clàssic ja dins la programació del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa és l'agrupació Senyor Serrano, que ens ha presentat A House in Asia, un particular western on el mal i el bé es barregen, ja que els protagonistes no són uns altres que Osama Bin Laden i George Bush. Qui és l'indi i qui és el vaquer? Doncs com tots els... com totes les peces, gairebé, o molts processos creatius, neix de la casualitat. De la casualitat de llegir una notícia i adonar-se'n que aquesta casa d'aquí tenia rèpliques, tenia còpies per tot el món. Vam descobrir que la casa on van matar en un indi anomenat Jerónimo, que era el nom en clau que la CIA va posar a Osama Bin Laden, doncs aquesta casa estava replicada a 15.000 quilòmetres de distància a Carolina del Nord i a 7.500 quilòmetres de distància, a un punt mig entre les dues, a Jordània, prop del Mar Mort. La part de carrer ha rebut una resposta massiva per part del públic terrassenc. Tota la tarda del dissabte, al centre de la ciutat, en especial la plaça Vella, han estat l'escenari de diferents actuacions, entre les que hi ha hagut molta dansa. Estrenat a Tàrrega, l'espectacle de Les filles Follen, Thank You for Dancing, ha fet participar a grans i petits. Jo crec que és juntar un seguit d'imatges que tenia al cap i que m'agradava posar com una mena de còctel en què juntes tot i a veure el producte final i el sabor.
i el gust. Doncs la idea del vermell i que hi hagués com una imatge vermella molt intensa, un grup de gent vestida de vermell, em va pensar una imatge d'una cosa molt popular, que era un conte, en aquest cas, de la Caputxeta Vermella. I alhora hi havia l'objectiu molt important per mi de tenir un espectacle interactiu amb el públic, de poder fer participar el públic de manera que construeixi part de l'espectacle. Altres coreògrafs com l'Ali Aiguader i Nicolas Riquini han fet emmudir la Plaça Vella amb Incógnito. L'artista Joan Català ens ha mostrat amb L'Opelat que un espectacle d'allò més senzill, amb l'únic suport d'un pal i l'inestimable ajut del públic assistent, pot ser trencador i divertidíssim. Per als artistes convidats, el formar part del cartell del TNT suposa un orgull, ja que el festival és considerat un referent dins el panorama contemporani de tot l'estat espanyol. Entonces es genial porque, entre otras cosas, han desaparecido los festivales de este tipo que habían en Barcelona. Entonces lo que antes podía parecerte más un satélite que estaba en torno a, se ha convertido en el centro, en el núcleo de la creación contemporánea en Cataluña y casi te diría que a nivel nacional, porque es que se han caído nacionalmente casi todos los festivales, Escena Contemporánea de Madrid, lo que había en Valencia, bueno, en general casi todos los festis de esta índole, o se han quedado reducidos a nada, a un mínimo gesto, o han desaparecido. Con lo cual es un lujo y de hecho han venido programadores, ¿no?, de casi toda España, incluso mucha gente de fuera, porque es que es de los pocos lugares donde tienen la oportunidad de ver una serie de trabajos de este tipo, ¿no? Fer esport està de moda. El running o la bicicleta són dos bons exemples. Però el món dels pedals, a més, està doblement de moda. Per una banda, la cultura de l'esport i el cul del cos han fet créixer el nombre d'usuaris, ja sigui per anar a la feina o passejar per la ciutat o la muntanya. Però, per altra banda, la moda del reciclatge també arriba a les bicis. Els tallers reben cada cop més peticions per restaurar bicicletes antigues. Els especialistes ja ho diuen, com les d'abans no se'n fan ara. In the mellow tone, feeling fancy free, and I'm not alone. I've got company. Moltes són les persones que han abandonat el cotxe o el transport públic per la bicicleta, ja sigui per anar a treballar o per fer activitats d'oci. Un mitjà de transport que va més enllà de les dues rodes i passa a formar part de la moda. Ahora últimamente se está poniendo bastante más de moda lo que es la venta de bicicletas, accesorios y complementos de todo tipo de bicicletas. Y también hemos notado también un pequeño avance también con las bicicletas urbanas. La bicicleta urbana para ir a trabajar es un modo de sencillo y económico de transporte y la gente pues lo está captando y está viendo que es una manera muy buena de ir en bicicleta y de ir al trabajo. Necessites anar amb transport públic amb la bicicleta, doncs buscaràs una bici plegable. Si tens poc espai a casa, doncs intentaràs tindre una bici que puguis guardar. Si has de fer molts quilòmetres amb la bici, doncs buscaràs un altre tipus de bici, que sigui potser una bici més confortable, més gran. Si has d'anar amunt i avall molt ràpid, doncs buscaràs... Clar, cada bicicleta és una mica... amb la funció dels teus objectius diaris, no? Bueno, una bicicleta para ir por plano y sencilla, la fixie, este tipo fixie, es bastante recomendable a piñón libre, claro, a piñón fijo ya es un poquito complicado, si se sabe ir, pues muy bien. Y luego otra de las bicicletas muy, muy recomendables son las bicicletas plegables.
Son bicicletas caras, por eso, claro, son bicicletas de más de 1.000 euros. Pero sí que es verdad que esta bicicleta también tiene un auge muy bueno, porque es una bicicleta que se plega mucho, puedes entrar al médico, a la oficina, al banco, con ella simplemente la llevas cogida de la mano, es como si fuera un carrito. Es una buenísima opción también. En els darrers anys, molts són els ciclistes que opten per reciclar bicicletes antigues i adaptar-les als temps actuals. Bueno, pues una bicicleta antigua generalmente es una bicicleta que está hecha muy bien hecha. Una bicicleta de las de antes es una bicicleta que las piezas eran más duraderas que las actuales. Por ejemplo, hay de la marca Campagnolo, Zeus, que era española, y eran bicicletas que estaban muy bien hechas. Entonces hay cuadros de calidad, también hay cuadros y antiguos que son malos, ¿no? Como todo, pero bueno, la mayoría de bicicletas eran unas bicicletas bastante mejor hechas que actualmente en las condiciones que se trabaja. Mira, aquesta és una bicicleta que m'acaben de portar fa poc. És una bicicleta, doncs, una BH Gazela. És una bicicleta, doncs, dels anys 70-80. És una bicicleta, doncs, de passeig, que jo trobo que són molt maques, molt còmodes i potser una de les bicicletes que més poden posar de moda, no? Perquè són bicicletes molt útils per al dia a dia, per poder anar per la ciutat. Nosotros podemos asesorar a cualquier cliente que tenga una bicicleta antigua la manera de restaurarla y le podemos ofrecer las piezas adecuadas para ello. Y también, pues, enviarle los cuadros al pintor, a reparar y a acondicionar para montar este tipo de bicicletas. Una nova així d'aquestes qualitats, bueno, tot i que sabem que els productes nous no són igual que els antics. Comparant els materials, no? Els materials antics sempre pots fer que te durin molt més temps que els nous. Bicicletes de tot tipus que, mica en mica, omplen la ciutat. Tot sigui per ser més sostenibles i també per fer salut. Efectivamente, solo que te muevas un poquito las piernas, actúas el corazón y esto de siempre se ha dicho, yo muevo las piernas, muevo el corazón. Y muy bien para la salud en general, ¿eh? Pero la gente cambia en cuanto coge una bicicleta y va progresando, después ya es como un veneno que entra por la vena y te coge. I amb això acabem. Nosaltres tornem la propera setmana. Que vagi bé.